Dilluns a les 10 del matí, la carretera de Llucmajor a Campos ja registra un trànsit molt intens. Per la via hi circulen no només veïnats de Campos, sinó també tots els que des de Palma es dirigeixen a nuclis com la colònia de Sant Jordi, Ses Salines, Estrenc o Felanitx. L'elevada sinistralitat ha convertit aquesta carretera en un dels punts negres de la xarxa viària de Mallorca. En 10 anys hi han perdut la vida de 7 persones. Faig la carretera cada dia i el que veig és molta de gent sonada. Molta de gent que condueix amb una mà en el mòbil i l'altra en el cotxe. Adelantaments imprudents, demencials. La carretera arreglando un poco, ponerla un poco mancha quizá, pero ahí está, hay que concienciar a la gente también. És terrible veure de muntes diari que cada vegada, cada dia o cada... aquests accidents que hi ha. I estic totalment d'acord que s'ha de fer qualque cosa, totalment d'acord, de la manera que sigui. La consellera insular de Territori i Infraestructures, Mercedes Garrido, ha dit avui que es preveu començar les obres d'aquesta carretera l'any que ve. Es redimensionarà el projecte de l'anterior equip de govern, reduint els metres de la mitjana, les vies de servei i els enllaços. Aprofitar tota la tramitació administrativa que s'ha fet fins en aquest moment per part de l'equip de govern del Partit Popular, aprofitaran tota aquesta tramitació, sobretot l'ambiental i la patrimonial, per tal de que els terminis del nou projecte que se plantegi de la carretera Campos-Llucmajor s'acurcin en el màxim possible. L'Ajuntament de Campos assegura que està disposat a negociar tots els canvis que facin falta per trobar una solució. I en altres no ens trobaran en discussions sobre nomenclatura. En altres el que volem és una solució suficient i ràpida. Si el nom és autovia, autopista, desdoblament o carretera, mos és un poc igual. El que no mos podem permetre ni nosaltres ni ningú és que estiu rere estiu mos trobem en la mateixa solució. La darrera víctima mortal a la carretera ocorregué dissabte passat. Una dona de 47 anys que viatjava amb els seus dos fills va morir després que el cotxe en què circulava sortís de la via. El fill va resultar ferit greu, però no es tem per la seva vida, mentre que la seva germana, una nina de 8 anys, continua ingressada a l'UCI de Son Espases, estable dins la gravetat.